Daniel Sirera no arribarà a complir l'any com a president del PP català. Després de gairebé 6 hores de reunió ahir a la seu dels Populars de Barcelona, Sirera va acceptar retirar la seva candidatura a presidir el partit en el congrés d'aquest cap de setmana. Fugint de donar gaires explicacions, com Alberto Fernández Díaz, Sirera es va limitar a matisar que encara ha de seguir negociant amb el seu principal rival a la presidència. Hemos llegado al principio de acuerdo con Alberto Fernández y mañana podremos explicar exactamente en qué consiste el acuerdo. Gracias. Gracias y buenas noches. Enviada per Rajoy, l'artífex de l'acord, la vicesecretària d'Organització del PP, Ana Mato, negava però que la solució a les discrepàncies internes dels populars catalans hagi estat una imposició des de l'executiva central. No, mi objetivo no era ninguna mesura candidata de integración, pero el PP de Catalunya sí que lo ha logrado nosotros. Davant de tanta pressa, el partit va explicar el principi d'acord entre Sirera i Fernández Díaz mitjançant un breu comunicat. Segons aquesta nota, tots dos han decidit integrar-se en una candidatura unitària que encapçalarà la senadora gironina Alicia Sánchez Camacho. Alhora, els dirigents populars fan una crida perquè l'altra candidata a presidir el partit, Montserrat Nebrera, segueixi el seu exemple i s'integri en la mateixa llista. Així doncs, ara s'obren diverses incògnites, com ara saber què farà Nebrera i quin paper assumiran Daniel Sirera i Alberto Fernández Díaz en la nova direcció del partit. Fonts populars apunten que el nou secretari general del PP de Catalunya podria ser Jordi Cornet, proper a Fernández Díaz, i que Sirera es mantindria com a president del grup parlamentari popular.